Vila-real en un minut. Més retallades a Vila-real. Els organitzadors del festival Tardoràlia exposen públicament el seu descontent davant l'anunci dels de Benlloc de suprimir aquest festival que impulsava la música en valencià al nostre poble, una decisió que suposa un nou atac frontal a la nostra cultura. Tot i traure pit per la participació veïnal en els pressupostos participatius, la realitat és que Benlloc ha deixat sense atendre el 93% de les peticions fetes pels veïns. A escassos 3 mesos d'obrir de nou el període per a que associacions i veïns exposin les seues peticions, Benlloc tan sols ha executat una de les 15 propostes veïnals més votades. A tan sols 35 dies de l'inici del curs escolar, els de Benlloc continuen adeudant a les famílies de Vila-real el 50% de les ajudes promeses fa un any per als llibres de text. La desconfiança de pares i docents en les promeses del Consell genera el caos a les portes d'un nou curs escolar. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.